Hola, bona vesprada a tots i a totes. Nosaltres, com a Associació Ciutadania i Comunicació, associació reconeguda com de consumidors i usuaris i, per tant, protegida per l'Estatut de Consumidors i Usuaris de la Comunitat Valenciana, venim defensant el nostre sistema comunicatiu, però un altre sistema comunicatiu. Pensem que la ràdio i televisió valenciana ha de ser el motor, ha de ser el buque insígnia, però cal també parlar d'un sistema públic de comunicació avui en dia en el segle XXI, però sense la ràdio i sense la televisió no és possible. Pensem que la dieta, i sabeu que alguns que m'ho heu sentit, la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana és molt pobra, però en ocasions també molt tòxica. I, per tant, defensem una dieta mediàtica rica, àmplia, que puga créixer a la ciutadania en una societat, sobretot principalment la democràcia, però també per l'economia, perquè fa falta una societat del coneixement i, per tant, una ciutadania ben formada, ben informada i en capacitat d'interaccionar. I res més. Nosaltres, d'alguna manera, el que defensem és una radiotelevisió pública, valenciana, de qualitat, plural, i d'alguna manera dir una altra radiotelevisió valenciana era possible i serà. Per això signem.